El meu cap era tot un embolic. Sentia que perdia el temps. Donava la sensació que tot era estèril. El meu nom és Josep. Soc docent i m'encanta la meva professió. Fa uns quants anys, la meva vida personal s'havia convertit en una càrrega que no em deixava connectar en les oposicions. En aquest punt, el meu cap era tot un embolic. Tot i tenir els coneixements per aprovar l'examen, sentia que perdia el temps i l'esforç que havia fet fins aleshores. Em donava la sensació que tot era estèril. Vaig anar a una terapeuta convencional, però els resultats foren pobres i continuava estancat. Una molt bona amiga meva va recomanar els serveis de Carles i de seguida em vaig sorprendre per una metodologia amb un fonament nou per a mi. Carles em va explicar tot allò que aniríem fent i em va semblar una manera bastant coherent d'enfrontar la situació. Al cap de poques setmanes, seguint les seues indicacions, vaig notar uns resultats sòlids. A poc, vaig anar prenent el control de nou i sentia que els meus esforços anaven avançant en el temari i cada vegada estava més motivat i disciplinat. Finalment vaig aprovar les oposicions, el que em va resultar molt satisfactori. Després em vaig adonar que aquest procés va continuar i vaig aconseguir més coses. Vaig guanyar equilibri emocional, vaig aprendre a pensar de formes més constructives i millorant el benestar personal i també l'autoestima professional.